Bon vespre. Sí, avui a hora baixa s'ha confirmat que aquesta mateixa setmana arribaran a les Balears 27 refugiats procedents del conflicte sirià. Són en total 18 adults i 9 menors que s'allotjaran a l'alberg de la platja de Palma. Precisament, facilitar l'arribada i l'acollida d'aquests refugiats és una de les reivindicacions que s'han sentit avui a hora baixa en aquesta manifestació a Palma. La protesta convocada per la plataforma SOS Refugiats ha partit a les 8 del capvespre des de la Rambla i ha acabat aquí a delegació de govern. En total hi han participat unes 400 persones. Una de les principals reivindicacions que es persegueixen amb aquesta protesta és exigir al govern espanyol que deixi de donar suport a l'acord entre la Unió Europea i Turquia que permet el retorn dels refugiats a Turquia, dels refugiats que arriben per mar a Grècia. Que no nos vamos a resignar como ciudadanía, que no nos vamos a callar y creemos que es necesario y urgente, sobre todo de cara al gobierno que va a haber tras las próximas elecciones, que haya un cambio radical en las políticas de inmigración y de asilo, que haya una nueva política que esté más centrada y centrada preferentemente en los derechos de las personas. Els 27 refugiats que arribaran aquesta setmana procedents de Grècia i d'origen sirià se sumaran a les 19 persones demandants en asil ja instal·lades a l'alberg de la platja de Palma, un alberg amb capacitat per 52 places i que el gestiona la Creu Roja. La primera família va arribar el 26 d'abril passat i des de llavors una dotzena de professionals i una trentena de voluntaris ofereixen tots els seus esforços perquè se sentin com a casa seva. La principal barrera que es troben els nouvinguts és l'idioma, per això cada dia fan tallers tant de llengua castellana com catalana. També se'ls ajuda a tramitar tota la documentació que han de menester per empadronar-se o anar al metge, tot amb l'objectiu de dotar-los d'autonomia. La feina és molt gratificadora perquè veus que cada petita passa que van donant ells te fan copartícip d'aquest logre seu, no? I jo crec que el que molt més omple en aquest moment és veure les petites passes que estan donant i que ells moltes vegades en són conscients d'aquestes passes. A Inca, mentrestant, aquesta setmana, desenes de voluntaris omplen diversos contenidors per enviar novament material cap a Síria. Per una banda, han aconseguit d'institucions, empreses privades i particulars material immobiliari i escolar suficient per muntar una escola amb 8 aules a Alep. També han recollit nombrós material sanitari com defibriladors, ecògrafs o lliteres. Veure que el nostre gènere arriba on toca i que la feina que feim tots és per algo, és una satisfacció molt grossa. Fins i tot la Fundació SSG ha donat aquesta ambulància que dilluns que ve, juntament amb tot el material, posarà rumb cap a Síria.